Josep Maria Sert i Badia va néixer a Barcelona el 1874 i va morir a la mateixa Barcelona el 1945. El 1900 va demanar al seu amic Josep Torres i Bages, bisbe de Vic, si tenia esglésies per decorar-les. El 1915 va firmar el contracte per pintar la catedral de Vic. Aquí a Vic conservem un quadre petit, que deu fer poder 40 centímetres d'ample, que és l'esbós que ell va fer per ensenyar al bisbe Torres i Bages per on anava ell a l'hora de pintar de la seva proposta per la catedral. I precisament, com dèiem abans, que aquí s'explica la història de la redempció. Va anar a Itàlia per trobar inspiració i després de 3 anys preparant els plànols i els esbossos en tela en va fer una exposició. Va tenir tant èxit que li van oferir molts encàrrecs. Sert era un pintor muralista que també, a part d'esglésies i edificis, havia pintat decorats teatrals. Llavors ell, amb aquests cossos tan voluminosos i aquests gestos tan forçats, el que intenta una miqueta és transmetre una sensació no pas de placidesa, no pas d'unes coses tranquil·les, sinó d'una passió, d'uns gestos heroics. Sert va pintar més de 7.000 metres quadrats de catedrals, palaus, residències privades i ajuntaments, tot i que l'obra més important va ser la catedral de Vic, a la qual li va dedicar 40 anys. Sert tenia la catedral de Vic amb una estima molt important, perquè per ell va ser la seva consagració no, però el seu impuls definitiu quan, sent jovenet, li va demanar al bisbe Torres i Bages que li deixés una esglésieta petita per pintar i el bisbe Torres, en lloc d'una esglésieta petita, li va deixar la catedral. Això immediatament li va donar una potència com a artista. El 1945 s'inaugurà la tercera versió del programa pictòric de la catedral. Les anteriors van ser destruïdes per culpa de l'incendi del 1936 durant la Guerra Civil. Les que es conserven actualment són menys coloristes i més solemnes. Les primeres obres que va plantejar aquí a la catedral, al fons eren de colors, hi havia més arbres, tenia tot unes aparences que al fons es manifestava. Ara aquí pràcticament els seus fons són daurats. Prescindeix de l'aspecte més narratiu, més figuratiu i va de dret a impactar. I per tant, en aquest tema, que fa un fons daurat amb unes pintures ocres i negres, i el que fa és voler-nos impressionar i al fons li queda una miqueta secundari, no li interessa gaire. L'estil de Sert es caracteritza per fer figures voluminoses de gran força i pel seu contrast de clarobscurs. Els colors més emprats són l'ocre, el daurat, el vermell i el marró. Hi ha 22 composicions seves a la catedral: Sant Joan Evangelista, el martiri de Sant Andreu, el de Sant Jaume Menor o la mort de Crist, entre d'altres. Hi ha com 2 llocs importants a la catedral amb les pintures de Sert. Un és els peus de la nau, on hi ha l'expulsió del temple, que és una escultura, és una pintura molt emocionant, plena de detalls i de gestos enèrgics, seria una, i l'altra és just a l'altra banda, on hi ha la crucifixió, l'enterrament i l'ascensió de Crist, que una miqueta és el punt culminant de la passió. Aquest seria l'eix argumental de les pintures de Sert. Llavors, altres temes que hi ha paral·lels a la pintura al costat per omplir són bàsicament escenes del martiri dels apòstols, de diferents apòstols, i ell selecciona l'escena del martiri. És una pintura feta després de la Guerra Civil, als anys 40, i aquesta mirada o aquesta presència del martiri en aquells moments era un fet molt viu.